apropat a la Garrotxa, la part central del país. Però la construcció del túnel no va anar acompanyada de la construcció de les vies de connexió entre el túnel i l'A26. I a causa d'aquesta mancança, tant la carretera de les Preses com l'avinguda de Sant Jordi d'Olot han fet i estan fent avui encara de vies de connexió entre aquestes dues artèries importants. I per tant, suporten un trànsit de vehicles especialment pesants que no haurien de suportar, perquè no estan ni pensades ni dissenyades per aquest ús. L'avinguda de Sant Jordi estava dissenyada com una via interior de la ciutat i havia de ser compatible amb la gent que hi podia anar a viure. Però ja fa 10 anys que aquesta avinguda i els seus veïns pateixen una pressió de trànsit molt superior a la que aquesta artèria pot suportar. Això ha fet que l'avinguda es deteriori, que estigui en molt mal estat i que els veïns hagin de patir-ne les conseqüències físiques i mediambientals, pudors, pol·lució. Tot i que la variant d'Olot té el seu traçat nord definit i a punt perquè es puguin començar les obres, no està previst perquè aquest any 2019 comenci. La setmana passada es va anunciar una petita inversió de 50.000 euros per arranjar l'asfalt de l'avinguda. Des d'Esquerra trobem que aquesta inversió molt minsa, ínfima i fins i tot podem pensar que ridícula, només serveix per tapar forats amb motiu de les properes eleccions municipals i que manca una solució definitiva que de moment no acaba d'arribar mai. Per tant, demanem que es faci la inversió necessària per remodelar i arreglar com cal l'avinguda de Sant Jordi. Una inversió que entenem que hauria d'assumir la Generalitat, ja que aquesta artèria està fent unes funcions de variant que no els hauria de fer. L'Ajuntament té una responsabilitat en tots els veïns de la zona i hauria d'haver assumit aquesta inversió i buscar, si cas, després el suport econòmic per recuperar-la. Igual que amb la variant anem tard i ja no podem esperar més, és una actuació urgent. Demanem, per tant, que es faci la inversió que els veïns de l'avinguda de Sant Jordi es mereixen i necessiten. I si depèn d'Esquerra, a partir d'aquest mes de maig, tenim nosaltres el compromís de posar-nos-hi fermament. Cal dignificar i arreglar d'un cop aquesta avinguda de la ciutat.